Aquest és l'espai del que estem parlant. Són 32 hectàrees on s'hi construiran aquests 1.800 pisos i aquestes zones verdes. També hi haurà espai per l'activitat econòmica. Però, com sempre, els projectes urbanístics tenen opinions de tot tipus. Hi ha partidaris i hi ha detractors. Un dels detractors, que engloba diverses entitats, és la Plataforma per la Conservació de les Tres Xemeneies. En parlem amb el seu president, Roger Hoyos. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Per què vosaltres no voleu aquest nou barri aquí a l'entorn de les Tres Xemeneies? Perquè no és un lloc adient per ficar 5.000 persones, 1.844 habitatges, en una zona litoral de desembocadura, en una zona mediambientalment sensible i, a més, segregada per la via del tren, el riu, el port de Badalona, etcètera, etcètera. Ja el barri de la Mora ja està prou aïllat com per encara posar més gent aquí més aïllada. I perquè seria densificar més, encara més, una zona que ja, respecte a la mitjana de l'àrea metropolitana, ja està suficientment o excessivament densificada. Explicàvem que aquest projecte inclou aquests 1.844 pisos, el 40% dels quals seran de protecció oficial. De fet, aquest és un dels beneficis que s'explica del projecte. A veure, això nosaltres pensem que és fer demagògia, perquè els pisos de protecció oficial que s'estan oferint actualment a Sant Adrià, per exemple, la promoció que s'està fent a Via Trajana a 220.000 euros al pis de 80 metres quadrats, no són preus que els facin accessibles a la gent del territori. I molt menys aquí, en aquesta zona, que els vendran com a primera línia de mar. Vosaltres el que també considereu és que hi haurà un benefici afegit per als promotors aquí. Hi haurà un benefici que algun regidor de l'Ajuntament de Sant Adrià va qualificar de plusvàlues obscenes. Hi ha un excessiu negoci per als propietaris. Se'ls està oferint un negoci important. Penseu que a l'estudi econòmic del PDU calcula el valor dels terrenys en 50 milions. I els mateixos propietaris l'han posat en els seus balanços, que són uns balanços auditats i que s'han fet públics, en 150 milions. Per tant, aquí, amb aquesta edificabilitat que proposa el Departament de Territori, els propietaris obtindrien 100 milions d'euros més del que diu l'estudi econòmic de la Generalitat. A nosaltres ens sembla que aquest estudi econòmic no dona uns resultats versemblants, creïbles. Vosaltres què és el que voldríeu per aquesta zona, exactament? Nosaltres el que voldríem, i el que seria desitjable, és que es determinessin, es fixessin i s'acordessin de manera ferma els nous usos de la tèrmica. I aleshores el planejament i el desenvolupament de la zona, del territori, anés en funció d'aquests nous usos. Intervenir en aquesta zona no té sentit si no és per donar servei als nous usos de la tèrmica. La proposta que fa un grup internacional d'experts, liderada per en Màrius Roviralta, d'un hub internacional per al desenvolupament sostenible i la pau, ens sembla molt bé, ens sembla molt correcte, però a més nosaltres voldríem, i estem en la línia, i en Màrius Roviralta hi està d'acord, en què s'hauria de complementar amb una gran oferta de formació professional, amb un centre integrat de formació professional per oferir formació, inserció, capacitació, reciclatge dels treballadors, és a dir, que ofereixi oportunitats a la gent del territori, que no estigui desconnectat de la gent del territori. Roger, moltes gràcies. De fet, aquest terreny està en gran part, pertany a Sant Adrià del Besòs, però una part, gairebé un 15% de la superfície, pertany a Badalona. De fet, estem al costat del barri de la Mora, un barri que des de fa molts anys que ja reclama moltes millores en molts serveis. El José Antonio és membre de la Societat de Veïns. Bona tarda. Bona tarda, molt. José Antonio, què en penseu vosaltres d'aquest PDU? Què en penseu d'aquest planejament? Aviam, per nosaltres tot el que sigui tirar endavant una reivindicació que ja portem des de fa més de 15 anys, vull dir, la gent que portem aquí a la Mora aproximadament des de fa 17 anys, jo personalment 15, és una cosa que sempre hem estat demanant. Llavors, qualsevol iniciativa amb aquest aspecte, iniciativa no, vull dir, perquè el PDU ja és un tema super treballat i que ja realment per nosaltres comença a veure la llum, l'únic que podem fer i volem fer és apujar el màxim possible, no posar pals a les rodes i deixar-nos una mica, que amb perdó i amb això, respectant les opinions de tothom, creiem els de la gent de la Mora que els que vivim aquí som nosaltres. És a dir, al final, el que es tingui que fer aquí, el barri que es tingui que crear, no és veritat, aquest barri està creat. Seria una extensió de la Mora que a més ens donaria una visibilitat i uns serveis segurament que en aquests moments no gaudim d'ells.
De fet, quines són aquestes millores que vosaltres potser podríeu veure amb aquest projecte? Perquè un d'ells és la mobilitat, que sempre heu estat reclamant, i tindrem l'arribada del tramvia, per exemple, fins al port. De totes maneres, segurament, en primer lloc, jo posaria precisament a sobre d'on estem, el col·lector. Vull dir, això és un perill mediambiental que ja, per desgràcia, fa 3 o 4 anys van tenir que viure. Nosaltres, en primera persona, això d'aquí està tancat i està ballat precisament per tot el que ho va ocasionar. Realment, un tema que jo crec que no se li ha donat prou importància o no s'ha volgut realment crear una alarma social, però realment estem a sobre d'un col·lector que ja no suporta, perquè totes les aigües fecals d'absolutament tot el Maresme venen a donar aquí, a la central aquí, que recicla tot, i bueno, aviam, sempre se'ns ha dit que el col·lector no s'arreglaria fins que el PDU no es posés en marxa. Això ja per nosaltres seria la primera mida. Segon, evidentment, la urbanització de la zona d'Eduard Maristany està feta, bueno, és un desastre, i nosaltres al final és que no tenim absolutament cap tipus de servei. El fet de que per nosaltres es creés aquí un barri addicional ens donaria serveis a nosaltres que avui per avui ni zones verdes, ni possibilitats de CAPs, ni possibilitats d'instituts, absolutament cap tenim. Llavors, evidentment, nosaltres els veïns de la Mora l'únic que podem fer és ajudar i donar tot el suport perquè el PDU es posi en marxa. Gràcies, José Antonio. De fet, aquí sentim les opinions de tot el veïnat i ara tot just s'obrirà aquest període per presentar al·legacions a aquest pla director urbanístic. Encara haurà de seguir tota una sèrie de processos perquè veiem que aquesta zona degradada canviï.